Molt bona tarda de nou. Seguim aquí en aquesta primera sessió de la subxarxa de comissions digitals de centre. Dir-vos una cosa, que coses que passen en el directe, M'he equivocat de data abans. La següent sessió no és l'11 de novembre, és el 13 de novembre. Perdoneu que quan hem acabat m'han dit Maria, que t'has equivocat. Perdó, és el 13 de novembre, vale? I com que després no sé si me'n recordaré, bueno, doncs ho dic així ara al principi i així ja està. Veieu que tenim una cara nova aquí amb nosaltres, que és en Felip Cedeño. Felip, molt bona tarda. Hola, bona tarda, com estem? En Felip és un company que s'ha incorporat aquest any a l'àrea de cultura digital, a l'equip d'alumnat, i per tant, en Felip ens acompanyarà al llarg de tota aquesta subxarxa d'aquest any. Vale? Sí, Felip? Sí, esperem, no? Doncs sí, Sí, això esperem, sí. esperem. Doncs Bueno, sí, vinga, tenim moltes coses avui. sí, Primer de tot, comencem. benvinguts i benvingudes a la sessió de la subxarxa de comissions digitals. Avui començarem, tenim tres apartats, no? Un seria de la competència digital de l'alumnat, que arriben moltes novetats, perquè, Maria, els sabers s'han publicat, oi que S'han sí? publicat els sabers de la competència digital, ara ho explicarem, sí. Molt bé, després farem una nova inauguració de la segona temporada de Robots en Acció. Robots en Acció és un projecte que s'ha fet per treballar els robots que tenim de centre. Llavors va haver una primera temporada que va tenir molt d'èxit perquè van haver-hi inscrits més de 800 centres i em sembla que més de 1.000 projectes es van presentar també, oi, Maria? Sí, van haver-hi més de 1.000 grups que van resoldre el repte i que van enviar-nos la manera creativa com havien arribat a ajudar en Max, a la Lluna i al seu robot a superar tots els reptes que Sí, sí, la nova es temporada trobaven. que ja he vist molts els nous reptes que hi hauran, les noves animacions, nous personatges. No fem spoiler perquè d'aquí una estona l'Àlex i l'Albert ens ho presentaran. I una mica també a la pàgina de pensament computacional, no?, que tenim aquí a l'àrea de cultura digital, on hi ha Que molts recursos, sí, també ens i ho li hem donat presentaran. una miqueta l'hem canviat una mica i per tant l'explicarem. Fantàstic. I per últim, per acabar aquest bloc, tindrem el Joan de Gràcia, que ens presentarà els nous escriptoris de la Lincat. Sí, la Linkat ens ho explicarà ell amb més calma, però és un sistema operatiu basat en codi lliure que fa molts anys que està implantat en alguns centres. És veritat que potser no és tan conegut, però és veritat que té moltes avantatges i llavors ens semblava interessant que ara que han creat aquests nous escriptoris, el Joan ens els pogués presentar i sobretot perquè aquesta subxarxa que està pensada per les coordinacions digitals potser seria interessant que, si no els coneixeu, els conegueu i reflexioneu en els vostres centres si voleu implementar la Linkat o no. De fet, la teniu tots disponibles amb els ordinadors que teniu, per tant, no requereix un canvi de dispositiu, ni molt menys, però sí que és important saber-ho. I, per tant, tindrem en Joan que ens explicarà quines són aquestes novetats. Fantàstic, doncs anem per feina, perquè si no després el temps ens fica a sobre. I abans de començar, sempre ens agrada molt fer el Mentimeter, que és a veure una mica com podem fer una mica d'investigació sobre els docents, no?, que us agrada, que podeu conèixer, del que tenim al departament. I aquí teniu aquest codi QR fantàstic, us animem a que ràpidament agafeu el mòbil, tic-tic, i feu aquí la captura i podeu entrar, no? I ara sortiran, em sembla que farem unes 3 preguntes, oi, Maria? Sí, quatre preguntes. 4 m'has dit? Quatre preguntetes, sí. 4, fantàstic, Sí. fantàstic. Doncs si us aneu connectant i Ui, aneu fent una mica, així podem veure com estem nosaltres, com esteu vosaltres i trobar una mica el camí per poder treballar plegats. a veure, un segonet. Anem a veure... Anem a veure. Ja sabeu que això sempre passa i, a veure, vale, i comencen a haver-hi les primeres respostes, Vinga, Fantàstic. som-hi un segonet, vinga. Per animar-vos ara també, doncs, podem publicar aquí, podem mostrar les preguntes per aquí, per l'escreen, i així podeu veure quines estan fent. Una Sí, mica, podem fer una mica de vale, spoiler. ja està, que hem tingut un problema amb les pestanyes. Vale, Sí, ja està aquí, ja el tenim. vinga. Molt bé, fantàstic. Vale, la primera pregunta que us llancem és, coneixes els diferents escriptoris de la Linkat? Vale? De moment tenim 4 que diuen sí i tant, per tant, que els facin servir o no ja és un altre tema, però com a mínim els coneixen. 21 persones que diu, bueno, em sona una miqueta, no? Però potser no tinc gaire clar. I 8 persones que diuen, ups,
No en tinc ni idea què és la Link. No és fàcil, perquè sempre al centre obres un ordinador i dius, ostres, no hi ha Windows, però veus una cosa taronja allà i posa Linkad. I llavors et quedes una mica així i dius, dius, no és Windows, però és Linkad. I té molts avantatges perquè és un programari lliure i permet fer moltes més coses que potser en Windows o en Chromebook estem una mica més limitats. Però El Misis Calidoscopi diu, no ens traieu el codi, bona gent. No, no us l'hem tret. Hem tingut un problema amb les pestanyes, però aquí teniu el codi, aquí dalt, És el 84 18 31 63. Vale? Vale. A veure, som unes quantes persones més connectades, a veure si algú més s'anima. Però una mica el que veiem, no, Felip, és que, bueno, que la Linkat sona una mica, però que ens falta potser conèixer-la encara una mica més en profunditat. Sí? sí, Vale, doncs vinga. Hi ha 40 persones, les veieu aquí sota, 40 persones que estan aquí, però no acaben de contestar. A veure si podem pujar una miqueta més. I dels que esteu en directe també en sou uns quants més. Vinga. Bueno, va pujant el sí i tant. Vinga, anem a la següent pregunta. Anem a la següent. Vinga. La pregunta és, com programeu la competència digital de l'alumnat al vostre centre? Veureu que aquí teniu l'opció d'escriure una mica. Com us deia el Felip al principi, avui us presentem una nova eina per programar la competència digital, però volem saber a veure com ho feu a hores d'ara. Si feu servir... Bueno, no us dono pistes. Si no, vale. Per nivells, molt bé, ja comencem a tenir les primeres respostes. Clar, tot s'ha de dir que ara, com estan publicats els sabers, canviarà una mica perquè serà una mica més intuïtiu a l'hora de fer-ho. I sobretot amb el nou sistema que us presentarà l'Albert i la Maria d'aquí una estona, ja veureu que no serà una eina tan feixuga com aquesta càrrega que sempre hem de fer per poder avaluar. Molt bé, diu, està en procés per cursos, molt bé, cíclicament, per nivells i per matèries. Bé, molt bé, diu. A partir d'unes graelles, uns fulls de càlcul amb els criteris d'avaluació publicats. Hem repartit sabers, activitats, etc. Molt bé, per tant, vol dir que la persona que ha escrit això vol dir que ja ha vist els sabers i esteu començant a treballar, Molt bé. Diu, soc mentor, veig coses diferents als centres. Diu, a partir de reptes transversals, a cada nivell hi ha projectes específics de matèria. Dins de projectes transversals, en funció de l'EDC, això ben fet, amb una graella on apareixen totes les competències, ho fem per cicles, a partir d'activitats de diferents compes. Dins de cada àrea, en activitats pensades específicament per fer-les, amb robòtica, per exemple, per nivells, per cicles, com en el cas de l'ASER, cicles i matèries per nivells, en petits projectes. Nivells i matèries amb fulls de càlcul, on hi ha les competències, els criteris d'avaluació dels sabers, molt bé. Per tant, m'atreviria a dir que aquests que treballeu amb aquests fulls de càlculs, de competències, criteris d'avaluació i sabers, esteu fent servir el mapa curricular del Servei d'Ordenació Curricular, entenc. Per nivells dins de projectes, amb una graella, per nivells. Els adults encara no sé ben bé com ho hem de fer. Fem competic. Molt bé, aquí tenim un tema que haurem d'abordar amb el temps, Estem d'acord aquí amb company o la companya que parla de què passa amb formació d'adults, cicles formatius, etc. Vale, per cicles, per nivells, integrades dins de cada àrea de forma cíclica. Molt bé, Per tant, en general treballeu per cicles, nivells, molt bé. Sí, totes les respostes són bones i ja es veu que és molt transversal el que estem veient, que tothom ho té clar, que és transversal i que ho hem de fer només en una única àrea, no? O hem d'intentar de fer-ho en totes les àrees. Fantàstic. Molt bé. Algú que no opina? Per nivells, una graella per nivells, molt bé, Per tant, amb Excel, Aquestes graelles que són a vegades són molt grans. Perfecte. Doncs a veure si amb el que us presentem avui podem ajudar-vos una miqueta. Molt bé. Anem a per l'altre. Diu, fas servir la IA en la teva tasca docent? Fixeu-vos, La pregunta és tasca docent, no si la feu servir amb l'alumnat. Vale? I si és que sí, quina feu servir? Ens referim a vosaltres com a docents, si en el vostre dia a dia, per generar activitats, per planificar, etc., si feu servir la IA o no. Sí, Gamma i ChatGPT. Molt bé. ChatGPT, molt bé. No la fem servir, sí.
no la fem servir. ChatGPT, de moment no. ChatGPT, ChatGPT, Mira, aquí ha sortit Gemini, Gemini, Copilot. Brix també, Sí, però és que l'havia vist i ara no el trobo. Ah, visc aquí, ara sí. Principalment ChatGPT i Canva, la guia de Canva. Claudi. Mhm. Aquí Canva s'ha posat molt a tope, eh? Perplexity, molt bé. Bueno, el no és bastant gran, eh? Busca el Bé, seu bé. espai. Sí, sí. Sí. Vale, ChatGPT, Copilot, molt, Cloud, molt bé. Copilot, sí. Vale, hi ha molt GPT, per aquí. M'ha agradat Gemini. una que ha posat tantes que no pararia. Bueno, també hi ha el Magic School per aquí, l'he vist aquí sota, eh? Canva i Magic School, Notebook Bing, OPT, que entenc que és GPT, si no, no el conec, l'OPT. Matthew, ah, molt bé. Vale, per tant, si us hi fixeu, aquí les lletres que ens queden més grans són ChatGPT i el no. És a dir, de totes les respostes, sabeu que els núvols de paraules, les paraules més grans són les que més s'han repetit, i hi ha ChatGPT i no. Vale? Per tant, aquí ens queda una part important de formació en, en, en IA. Vale? Per tant, tots aquests que la fem servir, segurament ens cal una part de formació i la part del no haurem de poder anar desgranant per què no la fem servir, si és per desconeixement, si és per convicció, si és pel que sigui. D'acord? Doncs vinga, anem a l'última pregunta. Que us fem és, quina plataforma faríem servir, o faries tu servir, vale? Per poder seguir les novetats de cultura digital? Vinga, Felip, això et deixo fer-ho tu perquè sé que n'hi ha una Vale. que farà riure. Tenim X, tenim Instagram, tenim YouTube Short, Blue Sky, que hi ha una persona que l'ha fet servir, Maria, increïble, Jo la faig servir, jo i la faig Cap. servir. Blue Sky és l'alternativa a X, el que seria l'antic Twitter, i que de moment encara no està tan hateritzada com podria estar Twitter, per dir-ho finament. Clar, penseu que quan creem el canal de cultura digital, que tenim les novetats, o sigui, novetats, si fem programacions didàctiques, si fem continguts amb IA, bueno, tot el que estem creant o el que vindrà, clar, la comunicació és important perquè la podeu rebre. Llavors, per això volem saber quin és el canal on ens hem de centrar més perquè us arribin aquest tipus de reels, shorts o petites publicacions perquè podeu accedir a aquest contingut. I és Mira, una mica Felip, veure com... perdona, però mira, Luis Calidoscopi diu: Blue Sky al poder. Si porta 4, això sembla Eurovisió. Molt bé, per tant, guanya el CAP, és a dir, no faríeu servir, no faríeu servir cap d'aquestes plataformes per seguir les novetats de cultura No, digital mira, i, ja s'ha empatat, ja s'ha i va empatat. empatat amb Instagram. I després seguirien els YouTube Oh, Shorts no, ja està, ja ha guanyat Instagram. i després quedarien X i Blue Sky, que quedarien una miqueta més a la cua. Molt bé, doncs fins aquí aquestes preguntes que ja et dic, sempre ens va bé fer-les, per interaccionar una mica amb vosaltres, perquè si no, a vegades parlar amb la pantalla ens costa una miqueta i si podem interactuar amb vosaltres, per nosaltres és més agradable i també ens permet fer aquesta radiografia d'alguns dels temes que abordarem a la xarxa d'avui, doncs quina és la vostra opinió, d'acord? Doncs vinga, tornem un segonet a la presentació, un segon que la... Sí, ara anem a la competència digital de l'alumnat, Sí, un segon. on ara es deixaré a tu, a Maria i a l'Albert perquè presenteu aquesta novetat, sobretot el tema dels sabers, criteris d'avaluació, que recentment s'han publicat, i res. Molt Us bé. deixo a vosaltres perquè continueu. Perfecte, Felip, moltes gràcies. Fins Doncs, ara. com us dèiem, sabeu que fa temps es van publicar les orientacions de la competència digital de l'alumnat, després els criteris d'avaluació i ens faltaven els sabers. És veritat que és una competència transversal i que, en principi, les competències transversals no tenien uns sabers tan marcats com podia ser les àrees de coneixement, però la competència digital té un llarg històric i sí que té tot un desplegament de sabers que ajuden a aquesta adquisició dels criteris d'avaluació i, per tant, l'adquisició de cada una de les 5 competències específiques.
Això ho vam publicar al juliol i com us deia abans, ostres, el juliol és un mes com delicat perquè entre que estem fent formacions, entre que potser també comencem les vacances, és un mes que potser els sabers han quedat una mica... han passat desapercebuts, aquesta publicació, però són importants i són molt necessaris i considerem que poden ajudar moltíssim a programar tota aquesta competència digital de l'alumnat. Llavors, els sabers, què hi trobareu quan entreu en aquest document? Trobareu una graella d'aquest estil, si us sonarà a les graelles dels criteris d'avaluació, on hi trobarem una columna que equival a l'educació primària i una columna que equival a l'educació secundària, però en un mateix document, perquè sabeu que els criteris les competències són de tota l'educació bàsica, per tant, van des de primer de primària fins a quart de l'ESO, i per tant és important que tinguin tot aquest lligam, tot aquest fil, i és important veure-ho en un mateix document. Vale? Després trobareu tot l'apartat dels criteris d'avaluació, que ja són coneguts, i després a sota hi trobarem els sabers. I veureu que els sabers estan per cicles i per blocs de continguts. Aquí on veieu que posa navegadors i motors de cerca, en el cas de la competència específica 1, vale? Aquests navegadors i motors de cerca van per primer cicle, per segon cicle, tercer cicle de primària, primer, segon i tercer de l'ESO i quart de l'ESO. D'acord? I, per tant, hem establert tota aquesta correlació entre els diferents blocs de sabers que conformen cada una de les competències específiques per cada un d'aquests nivells. Primer cicle, segon cicle, tercer cicle, primer, segon, tercer i quart. Sí? I on podreu trobar aquests sabers? Per si no els heu vist, els trobareu a la pàgina del nou currículum, educació bàsica, elements curriculars, a competències transversals. Si baixeu, aneu baixant, veureu que trobareu aquí els 3 documents. L'últim és el dels sabers de la competència digital. Per tant, quan acabem la sessió, si voleu anar-ho a veure o si mentre aneu escoltant els voleu veure, els trobareu. Sí? Llavors, què és el que us presentem avui, lligat a aquests sabers? El que us dèiem, el mapa curricular dels companys de currículum, que en principi segurament ja els coneixeu, que és una eina de programació dels diferents elements curriculars, ja siguin els criteris d'avaluació, les competències o situacions d'aprenentatge. Aquí ja estan inclosos els sabers de la competència digital, però nosaltres hem anat una miqueta més enllà i com que és una competència transversal i, per tant, ens hem de posar d'acord tot el claustre, sigui a través dels cicles o a través de departaments, a través dels equips de nivell, en el cas d'educació secundària, com que ens hem de posar d'acord i hem de poder saber molt bé què és el que estem treballant actualment i molt bé què és el que haurem de treballar en aquest curs. I, per tant, què trobareu en aquesta eina? Que ara ens explicarà l'Albert amb molt d'encert i carinyo. Una primera fase de diagnosi, on el que haurem de veure és què és el que estem fent ara mateix en el centre de la competència digital, quins són els criteris d'avaluació que sí que estem treballant i quins no, quins sabers estem treballant i quins no, i després trobarem uns gràfics que ens permetrà veure molt ràpidament què s'està treballant, quins criteris, quines competències, quins sabers i en quines àrees i matèries. I, per tant, quines matèries es treballa potser massa i quines no s'està treballant. I a partir de tota aquesta recollida d'informació, el que haurem de fer és la fase de programació. Per tant, veureu que aquí es replicaran tots els criteris i sabers que s'han marcat en la part de diagnosi, es replicaran i haurem d'acabar d'omplir, és el format graelles, aquells sabers i aquells criteris que no s'estan treballant i que, per tant, com a centre, com a cicle, com a departament, ens hem de posar d'acord a veure qui introdueix quins sabers i qui treballa aquests criteris d'avaluació. I després d'aquesta presa de decisions, el que podrem és descarregar un document on ens diu: jo sóc un professor de matemàtiques, per exemple, que m'havien callat, de matemàtiques, i dir, doncs mira, jo estic fent segon de primària, estic fent matemàtiques i, per tant, en matemàtiques jo sé que he de treballar aquests 2 criteris d'avaluació i aquests sabers.
I per tant, a l'hora de fer les programacions d'aula ens serà molt més útil que no pas estar mirant un document ple de graelles i de tics marcats. D'acord? De moment, avisem, tenim primària. Estem treballant en el de secundària perquè és una mica més complex i de moment tenim a punt el de primària i per tant el llancem avui i en breu traurem el de secundària. D'acord? I ara l'Albert ens explicarà... perdoneu. I això, perdoneu, abans de donar pas a l'Albert. Això ho podem trobar en el Nodes digital, a la part de competència digital, alumnat, vale? Tenim un altre cop aquests documents i aquí ja podeu consultar ara mateix aquests documents. D'acord? Però abans de fer-ho, us recomano que escolteu a l'Albert perquè sí que ens explicarà com funcionen tots aquests fulls de càlcul, que no és difícil, però és veritat que està bé conèixer-lo. Trobareu l'enllaç a aquesta aplicació i el manual on explica pas a pas què és el que s'ha de fer. Sí? Hola, bona tarda. Soc l'Albert Higuero, soc tècnic docent aquí a l'àrea de cultura digital i bé, us explicaré una miqueta com funciona aquest full de càlcul que hem preparat per ajudar-vos a fer el desplegament de la competència digital de l'alumnat al llarg de l'etapa. En aquest cas presentem l'eina de primària, la de secundària l'estem treballant, l'estem encara elaborant i aleshores de moment tenim només l'opció aquesta de primària, però bé, esperem que aviat tindrem les dues. Passo molt ràpidament a mirar com funciona, quina és una mica la pinta que té aquesta eina. És un full de càlcul d'Excel, de Sheets, de Google Drive, que l'hem enriquit amb una sèrie d'scripts que en principi ens han de facilitar la feina i una mica intentar disminuir els errors que podem cometre a l'hora de fer aquesta planificació de la competència digital al llarg de l'etapa. Comencem amb una primera fase de diagnosi. Aquesta fase la podem fer o no. Nosaltres ara aquí us explicaré com es fa. Aquesta fase seria si ja estem fent coses, si ja tenim clar què es treballa a cada àrea o tenim clar què fem a cada moment del curs relacionat amb el desenvolupament de la competència digital de l'alumnat, podem començar per fer aquesta primera diagnosi i després acabar-la de definir a la planificació. O podem aquesta fase de diagnosi deixar-la en blanc i anar directament a la fase de planificar. Jo us he posat aquí ara el nom del centre i he posat prova, perquè és el que estem fent ara, i també tenim l'opció, per defecte ens venen les matèries que marca el currículum per aquesta etapa, però podeu també, si voleu, afegir fins a 4 matèries o àrees pròpies. Per tant, aquí podeu posar el nom de les vostres àrees o la vostra organització que tingueu, l'àmbit propi que tingueu al centre. Llavors, aquí podem triar cicle, primer cicle, segon cicle, tercer cicle, o podem triar tota l'etapa. Jo, per fer l'opció més complexa, posaré tots i així veurem tot el desplegament de tota l'etapa de primària. Llavors, una vegada tenim això configurat, és important que aquí posem el nom del centre, la matèria si la tenim, sobretot el nom del centre, perquè si no més tard ens avisarà que ens falta això, i s'executa un script i ens diu s'estan carregant els fulls per fer la diagnosi. Aquest procés pot trigar una estona i sabrem que el procés ha acabat, primer perquè l'script ens avisarà, però a més perquè es generarà un full que es diu planificació. Per tant, quan veieu que apareix el full de planificació, aquí a la part final ja s'ha executat, ja tenim tots els fulls creats per poder fer la diagnosi, doncs ja podem començar a treballar. Anem al primer full. Aquí veieu que diu tria l'àrea, tria el nivell. Aquí una mica la idea és que cadascú pugui treballar només en concret en una àrea. Podeu desplegar-ho tot, si voleu, veure tots els nivells, veure totes les àrees i treballar sobre tot, però clar, això ens fa un mapa, ens fa un full de càlcul molt, molt gran. Aleshores, la idea és que si jo vull ara centrar-me només a, posem per cas llengua catalana, doncs trio llengua catalana. Com que estem entrant dades a primer i segon, doncs aquí triarem o primer o segon, o si jo, per exemple, faig primer i segon, doncs tots a la vegada. Posaré, per exemple, tots, amb aquesta idea de poder veure tota la potencialitat de l'eina. Ja veieu que ara aquí se m'obre llengua catalana de primer i també de segon. Aquí tenim els 3 trimestres, primer, segon, tercer.
tant per primer com per segon. I aquí tenim els criteris d'avaluació de la competència digital corresponents a primer i segon de primària. Aleshores, jo aquí marcaria coses que ja estic fent. Si jo aquest criteri d'avaluació ja l'estic treballant, ja l'estem treballant amb l'alumnat i tinc clar que ho faig en aquesta matèria, en quin moment ho faig, doncs aquí seleccionaria. Això ho estic fent al segon trimestre, això ho estic fent aquí, això ho estem fent a segon, això ho estem fent aquí al primer trimestre i potser n'hi ha algunes que no les estem fent. Si faig alguna altra matèria, doncs, alguna altra àrea, perdoneu que tinc el costum de dir matèria, la de secundària, però si tinc alguna altra àrea, doncs m'aniria a matemàtiques. Les coses que he seleccionat queden emmagatzemades, és un full de càlcul on simplement el que estem fent és facilitar-nos la visualització. Tot allò que anem marcant quedarà marcat. Aleshores, ara estic a matemàtiques i aquí marcaria, doncs això ho faig a matemàtiques al primer trimestre, això ho faig al tercer, això ho faig aquí al segon trimestre, això és que ho fem a segon i això ho fem al segon trimestre. Podeu marcar més d'un trimestre si voleu. L'important és que tot allò que marqueu doncs, anirà també comptabilitzant aquí. D'aquesta manera, la següent persona que entri, si entren persones diferents, sabrà si aquest criteri d'avaluació ja s'està treballant o utilitzant per avaluar moltes vegades o poques. Llavors, aquest número d'aquí és simplement informatiu, ens diu si això ja s'està treballant molt o si no s'està treballant, bàsicament. És aquesta idea. Us he posat també un botó, teniu aquí un botonet que diu desmarcar totes les cel·les. Aquest s'ha de tocar només en cas que vulguem resetejar-ho absolutament tot. Ens fa diverses advertències quan ho fem, per tant, en principi, si llegim amb cautela el que diu, no hauríem de cometre errors, però sí que s'ha de tenir aquesta precaució que quan li dic desmarcar, no desmarca només el que estic veient ara, sinó que em posa a zero tota la taula, totes les matèries que hi hagi. Això seria només amb el cas que digui, mira, saps què? Ens estem embolicant, anem a tornar a començar, llavors clicaríem aquest botó. Surt un missatge d'error, un missatge d'advertència, que això ens esborrarà tot allò que estigui marcat, no només el que estic visualitzant. Això és molt important. Aleshores, passem a la següent pestanya, i aquí veiem que tinc tots els criteris d'avaluació aplicables a la competència digital. A dalt tenim una llegenda amb les diverses matèries, català, castellà, totes les matèries de la primària, les àrees, i a més tinc aquí la matèria pròpia. En aquest cas, com que l'he posat pròpia, me l'escurça com a PR, però si poseu un altre concepte, normalment ho escurçarà fent les dues primeres lletres de la paraula que hagueu posat. Aleshores, una vegada jo he passat per tots els criteris d'avaluació, vinc aquí, actualitzo el resum, i si tot ha anat bé, aquí veig un quadre resum de quines àrees estan intervenint a cadascuna dels criteris d'avaluació de la competència digital. Ja veieu que el primer, el que fa referència al primer criteri d'avaluació de la competència específica d'alfabetització en informació, com que abans ho hem marcat, el tenim a llengua catalana i el tenim també a matemàtiques. Si hi haguessin més àrees que ho estiguessin treballant, tindria aquí un arc iris, un arc de Sant Martí, amb els diversos colors i els diversos codis curts de les àrees que ho treballen. D'acord? Això ho podem fer igual per tercer i quart, podem fer també el resum de tercer i quart, podem fer per cinquè i sisè, amb el resum per cinquè i sisè. És a dir, els tres cicles funcionen per separat i, es pot compartir aquest full, poden anar passant els diversos docents que passin per aquests cicles i anar introduint la seva informació. Amb aquesta idea que hem posat els filtres perquè tothom vegi només allò que li afecta. Tenim aquests filtres aquí, que hem vist abans. Així tothom pot anar només a la matèria a la que intervé i deixa de veure, a no ser que posi totes les àrees aquí dalt, llavors sí que ho ponia tot, però si va a la matèria que li toca, només veurà allò que li afecta millor a ella. I d'aquesta manera pensem que disminuïm la possibilitat de cometre errors i de poder trinxar la feina que fa el company o la companya, de poder-ho esborrar per error. D'acord? Amb això anem avançant, hem vist els criteris d'avaluació i tenim també al final, això és més potser a nivell de centre,
Aquí tenim un petit gràfic que ens diu si una competència específica, les competències específiques dintre de la competència digital, des de quantes vegades s'estan utilitzant. Per dir-ho d'alguna manera, doncs ja veiem que aquí la 1 l'estem fent servir 3 vegades, la 2 una, ens dona una mica la idea de dir, escolta, mira, la 5 és que no l'estem treballant en cap moment. Per tant, ara quan fem la planificació anem a fixar-nos què passa amb la competència específica 5. Anem a veure aquests criteris d'avaluació corresponents a la competència específica 5 i anem a veure, assegurar-nos que algú treballi aquest aspecte de la competència. D'acord? Tinc d'anar una mica ràpid, però el temps que tenim és limitat i, per tant, hi ha molta cosa a fer. Una vegada hem treballat els criteris d'avaluació, anem als sabers. Sabeu que hem publicat el document de sabers de la competència digital i aleshores anem a fer el mateix procediment, però ara anem a introduir sabers. Passo als sabers de la competència específica 1 i aquí el mateix. Triaria l'àrea, puc triar totes, llavors volia tot el ventall de totes les àrees, això dificulta una mica el poder treballar perquè tinc moltes columnes on treballar. Centrem-nos, per exemple, en matemàtiques. Trio matemàtiques, trio el nivell amb el que vull treballar, per exemple, primer, i ara veuré només els sabers que fan referència a primer de primària. En aquest cas, des de matemàtiques, quins d'aquests sabers treballaríem? Posem per cas que fos aquest i aquest. Si vull veure després els de medi, vindria medi. D'acord? I ara diria, això també ho farem a medi, això també ho farem des de medi, aquesta que de moment no l'està fent ningú, aquest saber d'aquí que no l'està fent ningú, també el faré des de medi, i aquest d'aquí també el faré des de medi. Els trimestres són indicatius, sempre que n'hi hagi algun, el anirà sumant, vull dir, són només per tenir una mica d'idea en quin moment del curs es treballarà. Podeu utilitzar-ho o no, us ho hem posat així perquè pugueu tenir encara més informació en quin moment es fa, o podeu dir, mira, és igual al moment, ho marcaré tot sempre en el primer trimestre, doncs bé, si ho marqueu en el primer també servirà. Passem després a la competència específica 2, en aquest cas tornaré a triar les matemàtiques, per exemple, trio les matemàtiques, trio el nivell, ja veieu que aquí em surten nivell a nivell, no surt el cicle, i m'apareixen ara els sabers relatius a primer i segon, i jo, com que he triat només primer, marcaré els sabers que treballarem des de matemàtiques a primer. Aquest d'aquí també, ho estic inventant, aquest d'aquí també. Si ara vingués la persona que fa, no ho sé, educació física, vinga, a veure, educació física, mira, això també ho faré jo des d'educació física, això també, aquest que no ho està treballant ningú, aquest el faré jo educació física, aquest d'aquí també, aquest d'aquí també. D'acord? I aniríem passant pels diversos sabers. Aquí aniríem a la competència específica 3, ja veieu que hi ha molts sabers, cadascun relacionats amb una competència específica de la competència digital, i per tant aquí hi ha una feina d'anar passant àrea per àrea i anar marcant allò que treballarà cadascú o que actualment treballa cadascú des de les diverses àrees. Ara veurem aquí les de llengua catalana, corresponen a aquests sabers d'aquí, a la competència específica 3, vinga, aquest d'aquí el fem, aquest d'aquí també. Faríem el mateix a la 4, faríem el mateix a la 5, no ho faig perquè és una mica reiteratiu, i aleshores arribem al resum de sabers. Aquí tenim tots els sabers que corresponen a primer i segon, a primària, aquí teniu el llistat de tots els sabers, i una vegada jo he anat clicant què estem treballant a cadascuna de les àrees, actualitzo el resum. Actualitzem resum aquí, i com veieu van apareixent, ja s'ha acabat, l'escrit ha finalitzat, i com veieu aquí em van apareixent que aquest saber l'estem fent a matemàtiques i a medi, aquest d'aquí l'estem fent a matemàtiques i a medi, aquest d'aquí es fa a medi, els que estan relacionats amb la competència específica 2, els estem fent a matemàtiques i educació física, etc. Aquí tenim tot el resum de cadascun d'aquests sabers
que a la vegada estan relacionats amb alguns dels criteris d'avaluació, doncs en quin moment o quina àrea més aviat l'està treballant. D'acord? I aquesta seria la fase de diagnosi. Com que l'últim full que se'ns genera és la fase de planificació, doncs podem començar aquí la fase de planificació. Com que hem estat treballant tota l'estona en primer o segon, doncs ho farem per primer o segon. Ja veieu que podeu des d'aquí treballar a tercer o quart, cinquè, sisè, o bé tots els nivells a la vegada. Jo ara em limitaré a fer-ho per primer i segon, trio el nivell sobre el qual vull treballar i començo la planificació. Aquí s'executa un altre script, que també pot trigar una estona, que bàsicament el que fa és ocultar tot allò que ja hem fet, per no tenir aquest ventall de pestanyes tan enorme, i generar unes noves pestanyes amb les que treballaré ara en fase de planificació. Si a la fase de diagnosi no hem fet res, doncs sortirà tot buit. Tot el que tenim ara de planificació sortirà buit. Si a la fase de diagnosi hem anat marcant coses, hem marcat criteris d'avaluació i hem marcat sabers, doncs ara aquí em sortirà allò que ja tinc marcat. I jo puc decidir si això ho tiro endavant, ho valido, ara us ho ensenyaré de seguida, o puc decidir si ho canvio. Per exemple, anem ara a la fase de planificació de primer i segon. Posaré totes les àrees ara per veure-ho tot i aquí a nivell posarem, en aquest cas per veure primer, que és on hem introduït més dades. I ara veureu quina és la informació que tenim. Ens surt en color gris aquells ítems que havíem marcat a la fase de diagnosi. D'acord? No estan validats, això és només una indicació. Aquí només m'està dient, al tanto, això d'aquí, tu a la fase de diagnosi has posat que a català i castellà, ho treballaves aquest criteri d'avaluació, es treballava al primer trimestre a català i castellà, es treballava a primer i segon trimestre a matemàtiques. I si hi hagués alguna matèria més que haguéssim introduït aquí, doncs també ens ho marcaria. I aleshores aquí validem. D'acord? Doncs mira, sí, aquest ho seguiré fent així, aquest el seguiré fent aquí, això ho seguiré fent aquí, això ho seguiré fent aquí. Aquesta poder és una feina que convé més fer-la des de l'equip directiu o des de cadascun dels cicles. No és tant de persona a persona, de docent a docent, sinó que potser aquest recull ja convé, una vegada hem fet el recull de la fase de diagnosi, doncs potser aquí sí que una sola persona ha d'anar mirant si això ho validem o no, perquè veurà tot el mapa del que estem fent al llarg d'aquest curs, en aquest cas primer, que és l'exemple que estem fent. Podríem decidir, per exemple, això d'aquí que he posat que ho faré al primer trimestre, doncs mira, ho faré en el segon, o aquesta d'aquí, que hem dit que la farà català i castellà, aquest criteri d'aquí, hem dit que el desenvolupa català i castellà, doncs mira, preferim que el faci la gent de llengua estrangera i el marco aquí. Ja veieu que en el moment que ho marco es posa de color verd amb un tic, això vol dir que ho tenim validat. D'acord? Doncs tirem endavant. Això que estem fent ara pels criteris d'avaluació ho hem de fer també pels sabers. Llavors em passo diverses pestanyes, arribarem aquí a planificació sabers de la competència específica 1, igual, per veure-ho tot, desplegaré totes les àrees i desplegaré el nivell de primer, la primària en aquest cas, i anem a veure què surt. Veieu que també tenim el botó de desmarcar totes les cel·les, igual que abans. Aquest és el botó del pànic, que només s'ha de tocar si hem fet aquí un garbuix impressionant de tics i mira, vull tornar a començar perquè aquí ja no sé què estic fent, aleshores de desmarcar totes les cel·les, perquè això ens ho esborra absolutament tot el que hi hagi en aquest full. Amb el que hi hagi en aquest full, en aquest cas amb aquesta pestanya de planificació de sabers de la competència específica 1. No ho borra només allò que jo estigui veient. Per tant, això és important tenir-ho molt clar per no esgarrar-la i esborrar la informació que algun company o companya hagi pogut introduir. Bé, aleshores aquí ens passa igual amb els sabers. Tenim els sabers de la competència específica 1 que corresponen a primer i segon. Estem en el curs de primer perquè hem seleccionat primer i jo aquí puc validar allò que he marcat a la fase de diagnosi o puc redistribuir-ho, canviar de trimestre, per exemple, o canviar de matèria. Això, mira, ara que he vist que els de llengua estrangera no ho fan, doncs anem a posar que ho facin aquí també, i aquí també, aquí també. Aquí tenim el mapa, diguem-ne, complet.
Hauríem de mirar si hi ha alguna àrea més que intervé aquí. En aquesta competència no intervé cap altra àrea. Passem a la segona competència específica. Les mirarem també totes i posarem primer, que és el nivell en el que estem treballant actualment. Ara ja veieu, és un full de càlcul al final, és sempre el mateix full de càlcul. Hi ha tots els nivells, hi ha tota la informació, és un mega full de càlcul, té moltíssima informació en moltes columnes, però l'eina el que fa és mostrar-nos en cada moment allò que ens fa falta, allò que necessitem. És una mica el que està fent. En lloc de tenir un superfull de càlcul amb tota la informació allà, doncs em permet anar només al detall d'allò que a mi m'interessa per intentar disminuir els errors que es poden cometre a l'hora de clicar. Molt bé, doncs ja veieu que aquí la fase de diagnosi havíem marcat que aquestes matèries, aquestes àrees, treballaven aquests sabers, i aleshores aquí puc o bé validar, ja veieu que em surt en gris allò que tenim de la fase de diagnosi, valido el que em venia de la diagnosi, o si ho prefereixo, doncs canvio coses. Canvio aquí, canvio allà. Ja veieu que és entretingut, hi ha moltíssima informació, es poden cometre errors, llavors convé això mirar-s'ho una miqueta de carinyo per intentar que els errors siguin els mínims. Però creiem que aquesta manera de fer-ho ens pot ajudar a tenir una idea més clara de com desenvolupeu la competència digital amb el vostre alumnat. Hem acabat la competència específica 2, ja veieu que hi ha totes les matèries, surt també la matèria aquesta pròpia que havia creat. Anem ara aquí, veig que s'ha mogut la 3, però bé, en tot cas, posarem aquí totes, posarem primer, i mirem a veure què passa. Ara, quan es carreguin totes, recordo que això és un script que va pel darrere i que, per tant, a vegades triga una miqueta en fer els canvis, no ens hem de posar nerviosos o nervioses, perquè ho acaba fent. Molt bé, veig que aquí no m'ha carregat el 3, no sé què ha passat, però s'hagués hagut de carregar també el 3, o igual l'he amagat sense voler. Bé, la qüestió és que una vegada arribo he fet tota aquesta feina, doncs tinc un full de resum, igual que tenia abans, i puc actualitzar el resum. Aquí ja estic amb dades de la planificació, és a dir, del que realment volem fer d'ara en endavant. No el que estem fent actualment, sinó el plantejament que tenim de cara a futur. Anem aquí, com que no he posat res de la 3 ni de la 4, doncs 3 i 4 em surt 8, però en canvi ja veieu aquí que tinc que, per exemple, aquest saber d'aquí relacionat amb la competència específica 1 i amb aquest criteri d'avaluació, doncs me l'estaríem fent des d'anglès, que és llengua estrangera, en aquest cas matemàtiques, medi, doncs aquest d'aquí, de la competència específica 2, aquest saber l'estaríem fent des de matemàtiques, des d'educació física, aquí l'estaríem fent des d'educació artística, etc. I una vegada tinc això ben fet i ben configuradet, doncs, a més, l'eina ens permet generar un informe on tindrem de manera escrita el resum del centre. Una vegada tinc això actualitzat, vinc al botó generar informes, s'està executant ara l'escrit que em genera aquest informe. Ara sí, ho ha fet correctament. Diu, els informes s'han generat correctament. I ja veieu que tenim el centre de prova, això és un full és un Google Docs, i per tant és vostre. El que fa en aquest cas aquest script és que us genera una carpeta a la vostra unitat personal, a l'arrel de la vostra unitat de Drive, i en aquesta carpeta us hi col·loca aquests documents. Aleshores, són vostres, els podeu editar tant com vulgueu, però sí que us fa aquest primer resum amb tot allò que heu anat marcant en cadascuna d'aquestes fases de la planificació. Llavors d'aquí ens surt, per primer, llengua estrangera, els criteris d'avaluació que li correspondrien, diguem-ne, els sabers que li correspondrien, educació artística, els criteris d'avaluació que li correspondrien, els sabers que li correspondrien per educació física, etc. De manera que totes les matèries que intervenen perquè les hem seleccionat en algun moment acabaríem veient aquí reflectit per escrit aquest resultat.
Així teniu com una mena de resum de centre on sabeu cada àrea què hauria de treballar i ho teniu tot una miqueta més endreçadet, ordenadet i teniu més clar com s'ha de fer aquest abordatge de la competència digital de l'alumnat. Bé, esperem que tot això us serveixi. Ja us diem que està una mica en fase de proves i, per tant, si detecteu errors, doncs us podeu escriure, intentarem corregir allò que no funcioni. Si algú agafa el full i veu que pot millorar coses, doncs, evidentment, sentiu-vos lliures de millorar allò que vulgueu. Aquest full s'acompanya d'un manual, que també el tindreu a la vostra disposició. I qualsevol dubte, problema que hi veieu, doncs, a programació-i-robòtica@xtec.cat ens escriviu un correu i estarem encantats d'intentar resoldre'l i donar-vos un cop de mà. Doncs bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs, ai, perdona, que se'ns ha... Aquí. Moltes gràcies, Albert. Ja veieu que això és una feinada, Aquí hi ha comentaris que diu moltes gràcies per la feina feta, facilitarà molt la feina, esperem que sí. El que deia l'Albert, intenteu, proveu-lo, testegeu-lo, remeneu-lo i qualsevol millora que ens vulgueu suggerir, doncs l'envieu a programació-robòtica@xtec.cat o culturadigital@xtec.cat, allà on vulgueu. Esperem poder-vos ajudar i també comentar-vos que estem preparant les orientacions curriculars que acompanyen això, per saber, molt bé, ara sabem els sabers, ho tenim tot programat, però jo com puc treballar els blocs de sabers? Llavors, això ho estem treballant i en la que ho tinguem, doncs, també en una subxarxa us ho comentarem, però sí que estem en ello. Sí, Felip? Molt bé. Sí, ara per agafar una mica de ritme, anem a presentar una mica Robots en Acció, que us convidem, és una proposta que continuem fent des d'aquí, des de l'àrea de cultura digital i el pensament computacional. I com anem molt malament de temps, Maria, jo crec que em sembla que l'Albert ja ha arribat a on està l'Àlex també, perquè hem de fer el vídeo junts. I ja m'ha dit que sí, o sigui que ja si vols ja podem llançar l'intro i que expliquin una mica com va Robots en Acció i així dinamitzem una mica més. Vinga, perfecte. Vinga, anem. Hola, bona tarda i moltes gràcies per convidar-nos en aquesta subxarxa. Jo soc l'Alexandra Martín. Jo soc Albert Higuero. I tots dos som de l'equip de robòtica de l'àrea de cultura digital i estem aquí aquesta tarda amb vosaltres per mostrar-vos tot el material i totes les activitats i formació que tenim publicats per treballar a l'aula de robòtica, de programació i de pensament computacional. I per això comencem amb el nostre nou i renovat espai web que es diu Pensament Computacional. Podeu veure aquí projectat a la pantalla. Per poder accedir en aquest espai web teniu aquí l'adreça aquí dalt, que és projectxtec.cat/pensament computacional, pensament-computacional. I aquí en aquest nou espai web, és el d'abans però s'ha renovat, hem incorporat moltes activitats. Si veieu aquí l'estructura és molt nova. Hi ha 3 apartats molt diferenciats, de robòtica, de programació i de pensament computacional desenrotllat. I anirem explicant sobretot les novetats que hem posat aquest any. Aquí teniu els destacats i anirem entrant a poc perquè veieu totes les novetats i totes les activitats i recursos que podeu tenir per treballar a les vostres aules. De fet, volem que aquest espai es converteixi en un punt de referència per tot el professorat perquè pugueu tenir al vostre abast les millors activitats, els millors recursos per poder treballar. Exactament. Comencem una mica amb la novetat estrella, que és la segona temporada de Robots en Acció. Si coneixeu una mica el projecte Robots en Acció, que vam engegar el curs passat, es tracta de fomentar l'ús dels robots que teníem als centres educatius a través d'una sèrie de reptes que anem plantejant de manera periòdica, mensualment. Llavors us ensenyem una mica les novetats. Hem preparat aquest nou espai. Exacte, hi ha un nou espai, veieu que té una pinta una miqueta més moderna, sofisticada que l'any passat. Us expliquem d'una banda de què va el projecte, per la gent que no el coneix. Ja veieu que aquest any conviuran 2 temporades. Temporada 1, que bàsicament repetirem l'experiència del curs passat, i la temporada 2, on hi ha novetats.
mateixos personatges, però noves aventures, noves missions, nous reptes a resoldre amb els vostres robots. 6 reptes a total que s'aniran llançant mensualment. Per tant, podeu tenir-los cada mes, tindreu un repte acompanyat del que us comentava l'Albert, tots aquests recursos. Exactament. I com a novetat, doncs clar, hem de triar quina aventura volem, si la de la temporada 1, a les aventures del planeta Sheldon, o si la temporada 2, que són aventures amb un nou planeta, amb nous personatges i noves missions que hem de fer. Com a novetat també molt important, molt destacada, doncs, a l'hora de fer la inscripció ens inscriurem des d'aquí, ja no ho farem via formulari de Google com el curs passat, i la novetat realment interessant, pensem per vosaltres, per poder fer el seguiment de tota la participació de Robots en Acció, és que tindreu un espai personalitzat. No entrarem ara a veure'l perquè potser dedicaríem massa estona a veure això, però que sapigueu que enguany tota la part d'entrega de reptes resolts, tota la part d'insígnies, quan superes un repte, reps una insígnia, tota aquesta part de documentació addicional que aporta el projecte, la podreu recuperar, la podreu veure des d'un espai personalitzat per cadascun dels docents. Aquest és una mica el canvi important que tenim respecte del curs passat, on tot era via correu, te persigo per correu, ara ja no, ara teniu el vostre espai i des d'aquí teniu control total. Exacte. Anem a accedir als reptes de la primera temporada. Aquests reptes, molt important, el projecte comença el 16 d'octubre. Llavors, hem obert la temporada 1, el primer repte, perquè fèiem aquesta trobada amb vosaltres, perquè pugueu consultar els materials, ja estan oberts, el repte 1, però tot el que veureu ara també que ensenyarem del repte 2 i tota la resta de reptes a partir del 16 d'octubre, d'acord? Llavors, què trobarem amb un repte de la primera temporada? Doncs expliquem breument tot el que hi ha. Si entrem dintre del repte, trobarem un espai on podem triar entre els diferents equipaments, per infantil, per primària o per secundària, i després tindrem una sèrie de descàrregues amb calendaris, amb un mapa per posar les insígnies, perquè la superació, recordeu que superar un repte de Robots en Acció implica després rebre una insígnia per l'alumnat i la podeu anar treballant o col·locant en aquests mapes, d'acord? Llavors, si entrem dintre de compactes, trobarem la història, aquí tot això va acompanyat també dels vídeos del context, del repte, però teniu també tot el material per treballar els blocs, en aquest cas treballem el sensor de color, per treballar amb el robot, vídeos i després una guia pas a pas, primer com fer, en aquest cas en Lego, el muntatge de Lego i després com programar-lo, d'acord? Per tant, aquesta guia pas a pas, que no està resolta, no són reptes resolts, vull dir, els alumnes aniran investigant amb aquests blocs com superar-lo, doncs estarà a la vostra disposició, d'acord? Els docents que estigueu inscrits a l'espai personal que acabem de veure, també teniu a la vostra disposició els solucionaris. En aquest espai estan penjats ja els solucionaris de tots els reptes, d'acord? Exacte, ja sabem que en programació les solucions no són úniques, però teniu un model de solució perquè si us encalleu pel que sigui, doncs com a mínim una solució possible al repte ja us la donem nosaltres. Mirem una mica novetats de la temporada 2. Anem a veure temporada 2. Què és el que ha canviat? Però primer de tot el que farem serà llençar el vídeo. Clar que sí. Tenim un vídeo preparat. Ja em volia avançar jo, però anem a fer una miqueta de promo de la segona temporada. Torna Robots en Acció, temporada 2. Torna a la lluna. Torna Mars. I el seu robot. Amb noves aventures. Un nou planeta amb la robòtica, la creativitat i la diversió estaran presents. Descobreix els nous reptes, nous personatges i sorpreses increïbles. Inscripcions obertes durant el mes de setembre. Prepareu-vos pel primer repte el 16 d'octubre i a viatjar més lluny que mai. Robots en Acció, temporada 2. Us hi esperem!
Molt bé. Tenim aquí la presentació. Hem hagut d'escurçar una mica aquesta presentació perquè anem super malament de temps avui. Ens queda molt material encara per descobrir. Llavors, si et sembla, Maria, és que anem molt mal a temps. Em sembla que ens queda mitja hora, potser. Sí, acabem a 2:15, sí, ens falta explicar els perfils de l'Alincat, però tota aquesta informació que l'Albert i l'Àlex ens estaven explicant la tindreu disponible al Nodes. ¿vale? Per tant, l'important era que poguéssiu saber que teníem aquesta segona edició de Robots en Acció i que la teniu disponible a la pàgina de Pensament Computacional. Per tant, us remeneu, penseu si us interessa participar, us animem a fer-ho, mireu els reptes de la primera temporada i si heu participat a la primera, doncs us animem a la segona. I per tant, un cicle pot fer la primera i un altre cicle pot fer la segona i així hi ha tota una continuïtat. Sí, és una bona manera d'aprofitar sobretot tota la robòtica que tenim als centres, no? Que tenim aquests robots, tenim molts robots, i per provar nous robots que tenim aquí al centre, doncs si ja l'any passat va fer Edison, doncs aquí també podem fer una mica de Lego o les Microbit, per exemple. Correcte, doncs vinga, anem a per l'últim, que són els nous escriptoris de l'Alincat, Felip. Sí, amb en Joan de Gràcia, que em sembla que també ja està en el seu hub preparat. O sigui que si vols ja connectem amb ell. Vinga, endavant. Vinga, endavant. Tot seguit, us explicaré què són els escriptoris Linkat i quines novetats incorporen aquests escriptoris. Abans de tot, voldria fer un recordatori pel que fa al projecte Linkat. Linkat és un servei del departament amb 20 anys d'història ja. Aquest servei engloba el sistema operatiu Linkat, un portal que és el portal linkatxtech.cat, on es documenten i es recullen les novetats de la distribució educativa, hi ha un espai per fer consultes i tenir un apartat de descàrrega de la distribució Linkat. Linkat és un sistema operatiu de programari lliure basat en Ubuntu, que és una de les distribucions GNU Linux més utilitzades al món. El programari lliure es fonamenta sobre els principis ètics de cooperació i llibertat d'ús. La Linkat és un sistema operatiu que és segur, no té virus i té un ampli ventall d'aplicacions de programari lliure i educatives. La Linkat suporta els diferents elements del catàleg de robòtica, per la qual cosa es pot treballar la robòtica a l'aula fent ús de la Linkat. La versió actual de la Linkat és la 22.04 i aquesta versió té un suport de 5 anys. Per tant, actualitzacions durant 5 anys. Hi ha dues versions de la Linkat, el que anomenem la Linkat estàndard i la Linkat lleugera. La Linkat estàndard seria per equips més nous i la lleugera per equips més antics. Així doncs, podeu instal·lar Linkat amb equips recents, amb equips que portin Windows 10 i que ja no siguin compatibles amb Windows 11, per tant, els podeu reciclar, i també amb equips antics, que en aquest cas d'aquí la versió recomanada és la lleugera perquè requereix menys recursos de maquinari. La Linkat la teniu disponible en forma de màquina virtual en tots i cadascun dels equips del Windows, del Pla d'Educació Digital de Catalunya, per tal que la pugueu provar lliurement. Aquests escriptoris que us mostraré estaran disponibles en unes setmanes als repositoris de la Linkat, per la qual cosa, en el moment que estiguin als repositoris, ja podreu instal·lar aquests perfils. Aquí a la banda esquerra de la pantalla us he deixat un vídeo promocional de la Linkat que de ben segur us engrescarà. Per entendre els nous escriptoris Linkat, primer de tot us mostraré com és l'escriptori estàndard i lleuger de la Linkat. Com podeu veure en aquesta pantalla, no hi ha diferències significatives entre dos escriptoris. Amb un tenim el menú d'aplicacions a dalt a l'esquerra, que posa menú. Amb l'altre, el lleuger, teniu el menú d'aplicacions a baix a l'esquerra, que és el logo, el logotipus de Linkat, dona accés al menú d'aplicacions. Les aplicacions, com podeu veure en aquesta pantalla, s'organitzen en categories i tenen un cercador que facilita l'accés a aquestes aplicacions. Per exemple, si volem obrir el navegador Firefox, podem fer dues coses. Una és recordar-nos que aquest navegador es troba dins de la categoria d'internet o bé accedir al navegador a través del cercador que incorporen amb dues versions de Linkat, l'estàndard i la lleugera.
Per tant, si escrivim Firefox, ja ens apareixerà la llançadora al navegador perquè la puguem obrir. Ara, un cop hem vist com és l'escriptori estàndard, passarem a veure o a explicar els escriptoris específics de la Linkat. Aquests escriptoris específics de la Linkat són una personalització, ja sigui per nivell educatiu o bé per temàtica per a la Linkat estàndard i lleugera. És a dir, amb els perfils que veurem ara, amb aquests escriptoris, d'acord? Estaran sempre disponibles, sigui quina sigui la versió de Linkat que vosaltres decidiu fer servir. Llavors, d'escriptoris específics n'hi ha 4. Un per infantil, un per primària, un escriptori web i un escriptori mèdia. Em veureu com utilitzo indistintament escriptori o perfil, em refereixo al mateix, aquesta personalització de l'escriptori. Us he deixat aquí a la presentació un enllaç a l'apartat de documentació del portal Linkat on hi ha recollida la informació. Voldria agrair la participació d'en Xavier Rodríguez de l'Escola Alfons I de Puigcerdà en el desenvolupament dels perfils d'infantil i primària que hem fet. Llavors, començarem explicant o mostrant les novetats d'aquest escriptori d'infantil. Al igual que passava amb els escriptoris anteriors, els que venen per defecte amb la Linkat, aquest escriptori d'infantil no hi ha diferències, i aquí ho podeu veure, entre l'escriptori d'infantil per una Linkat estàndard o una lleugera. Això serà un denominador comú amb tots i cadascun dels entorns d'escriptori que s'han desenvolupat. Llavors, com podeu veure, el funcionament d'aquest escriptori es basa en l'ús d'una barra d'icones, d'una barra que conté llançadores que es troba a la part inferior de la pantalla. Aquesta barra que veieu aquí baix, que és transparent, està formada per 6 llançadores. Anant d'esquerra a dreta, teniu una llançadora a la carpeta d'aplicacions, una altra a la carpeta de la meva escola, seguidament teniu una personalització de LibreOffice Writer, recursos web, una llançadora a la web de Linkat, on hi haurà recursos web per infantil, un cercador i, finalment, hi ha una llançadora al navegador Chrome, que és la versió lliure del Google Chrome. Pel que fa a la primera llançadora, la d'aplicacions, aquí podeu veure què és el que conté aquesta llançadora. És a dir, quines aplicacions hem recollit pel perfil aquest d'infantil, per aquest escriptori d'infantil. Una cosa molt important abans de començar a explicar és que els recursos web i les aplicacions s'obren a pantalla sencera. Per tant, es perden els controls de la pantalla que permeten minimitzar, maximitzar o tancar la pantalla, diguem-ne, de forma accidental. Llavors, tot allò que s'ha pogut posar a pantalla sencera s'ha fet. Hi ha alguna aplicació que no i llavors el que es fa és es maximitza. Per tant, diguem-ne, l'escriptori no interfereix amb l'aplicació perquè està completament amagat i, en tot cas, apareixerien el que serien els controls de tancament, maximització i minimització de la pantalla. D'acord? A la primera filera que veieu, que tots comencen, els recursos comencen per 0, són els recursos web que hem escollit. Llavors, hi trobareu, començant d'esquerra a dreta, de dalt, hi trobareu una llançadora a Joc 112, que Joc 112 és un apartat de la web del 112 d'emergències de la Generalitat i que conté jocs interactius perquè l'alumnat d'infantil i també de primària, per tant, aquest recurs de Joc 112 ens el trobarem al següent escriptori, memoritzin el telèfon d'emergències i aprenguin quan s'hi ha de trucar i quan. També hi ha un accés, que seria el següent recurs, a OpenStreetMap. Pels que no coneixeu, OpenStreetMap és un mapa editable i lliure del món en el qual hi contribueixen molts voluntaris. Funciona de manera similar a la Wikipedia
però en lloc d'articles, els usuaris editen i afegeixen dades cartogràfiques. Les dades són de codi obert, per la qual cosa els podem utilitzar lliurement. Seguidament hi ha un accés a recursos del portal Edu365 i, finalment, de recursos web, hi ha un accés a la zona clic, però de recursos específics per infantil. Ja s'ha posat específicament l'enllaç per entrar als recursos d'infantil. Ara, si entrem a la part d'aplicacions, començarem per l'aplicació Blinken, que Blinken és un clon del joc Simon. L'objectiu d'aquest joc és memoritzar i repetir seqüències de colors i sons que es van mostrant. Gcompris és un paquet educatiu de programari lliure que inclou més de 100 activitats i jocs que treballen diferents àrees d'aprenentatge, com ara les matemàtiques, la lectura, la llengua, les ciències, etc. La segona aplicació que teniu és l'Home Patata, un clon del joc del Mr. Potato, i que es tracta d'un joc senzill en el qual es poden crear personatges divertits. El Kahangman és el típic joc del penjat. K-Letres està pensat per aprendre l'alfabet i els sons bàsics d'un idioma, mostra lletres o síl·labes a la pantalla i les pronuncia en veu alta. ColorPaint, la segona aplicació, és un editor senzill, un editor d'imatge senzill, semblant al Paint de Windows. Aquest altre ja el coneixeu, que és el reproductor VLC, el reproductor multimèdia. Teniu l'Scratch Junior, que és una aplicació de programació visual, i el seu objectiu és introduir conceptes bàsics de pensament computacional. Teniu l'enregistrador de so, el Sound Recorder, que és un enregistrador senzill, i, finalment, teniu el TuxPaint, que és un programa de dibuix molt fàcil de fer servir i que ofereix una interfície senzilla amb icones grans i efectes sonors. Pel que fa a la resta de les llançadores de la barra, que ja us ho havia comentat abans, teniu la carpeta La meva escola, que això s'ha d'explicar, i és que tant l'escriptori infantil com el de primària, que veurem després, es troben blocats. És a dir, no es pot desar cap fitxer ni es pot crear cap carpeta a l'escriptori. També és veritat que la carpeta d'aplicacions també està blocada, és a dir, no es poden eliminar icones i això s'ha fet així per tenir un entorn operatiu sempre. Si volem fer una personalització, si volem desar un document, podríem deixar a la carpeta de documents, però aquesta no és accessible directament. Has d'entrar al navegador de fitxers i anar directament a la carpeta de documents. Llavors, el que s'ha pensat és anem a crear una carpeta anomenada La meva escola, que la trobeu a la barra de llançadores de l'escriptori, i aquesta carpeta, aquí sí que podeu desar coses. D'acord? Música, fotos, un document, el que vosaltres necessiteu. Llavors, el LibreOffice, aquí teniu l'editor de textos del paquet ofimàtic de LibreOffice, s'ha fet una personalització utilitzant icones grans del menú de LibreOffice i una versió simplificada dels menús. L'objectiu d'aquesta personalització ha sigut simplificar al màxim que s'ha pogut les opcions que ofereix el mateix LibreOffice. La següent icona que teniu és accés són els recursos web, que s'anomenen, i aquí aquest enllaç apunta cap a l'apartat de documentació de l'Linkat, on ja recollida la informació del perfil d'infantil, i aquí hi trobareu, i estem treballant encara, però hi trobareu un seguit de recursos web d'interès per infantil. La següent icona que teniu seria l'accés al cercador, que en aquest cas d'aquí s'utilitza el cercador Qwant, que és un cercador europeu, creat a França, i que té com a objectiu principal el respectar la privacitat dels usuaris. Finalment, teniu l'accés al navegador Chromium, que ja us he dit que era la versió lliure del Google Chrome. Aquí val la pena puntualitzar una cosa, i és que si a la vostra instal·lació de Linkat que teniu heu instal·lat el Google Chrome, l'escriptori d'infantil, al igual que passarà amb el de
primària i l'escriptori web, doncs aquests escriptoris detecten que ja ha instal·lat el Google Chrome i, per tant, el fan servir per defecte. No cal fer res. Si el teniu instal·lat, al moment de clicar aquesta icona s'obrirà el navegador Google Chrome. D'altres característiques del perfil d'infantil és que disposa d'una eina, així com us he dit que l'escriptori estava blocat i no es podia crear carpetes, sí que les icones es poden canviar de lloc, d'acord? De l'escriptori, però eliminar-les no. Llavors, de la mateixa manera que això està blocat, si vosaltres necessiteu personalitzar aquest escriptori, podeu desblocar l'escriptori. De forma que si vosaltres voleu col·locar una icona a l'escriptori, si voleu crear un accés web amb el mateix navegador Chromium o Google Chrome. Aquests enllaços als recursos web, el navegador Chromium i Google Chrome els creen a l'escriptori. Per tant, està a les vostres mans el fet de poder desblocar l'escriptori, crear el recurs que vosaltres necessiteu directament a l'escriptori i tornar-lo a blocar. Penseu que aquest perfil d'infantil, aquest escriptori infantil, al igual que passarà amb el de primària, és una base perquè vosaltres el feu créixer, el modifiqueu, aporteu allò que vosaltres necessiteu, d'acord? Per tant, és una base, és un punt de partida, d'acord? Segurament hi haurà coses que trobareu a faltar, però diguem-ne que, com a mínim, ja teniu una base funcional, que no tindrem problemes de que ens col·loquin segons que a l'escriptori, que se'ns esborrin icones, d'acord? D'altra banda, i això és el següent punt, val a dir que aquest escriptori instal·la una eina que és un restaurador d'escriptoris, un congelador d'escriptoris. Quan tenim ordinadors pels quals passen molts alumnes, és normal que hi hagi personalitzacions, que es facin canvis. Per exemple, tot i que us he dit que l'escriptori està blocat, el fons de pantalla es pot canviar. Això no està blocat. Llavors, amb aquest restaurador d'escriptori, que no està configurat, és a dir, s'instal·la però no està configurat, si vosaltres el configureu, que és molt senzill de configurar, cada cop que reinicieu l'equip, l'escriptori es restaurarà. Per tant, si en algun moment donat s'ha perdut alguna barra de les que hi ha a l'escriptori o bé s'ha canviat el fons de pantalla accidental, doncs amb aquest restaurador d'escriptori torneu a recuperar la configuració de l'escriptori infantil i també això s'ha extès, aquesta eina també s'instal·la amb el següent escriptori, amb el de primària. Seguidament, també com a particularitats de l'escriptori, incorpora aquestes tres fonts que teníeu aquí. Una lletra lligada, que és la primera, la Katamotskasi, disculpeu si no pronuncio bé, però ho he intentat. Després teníeu la següent, que és la Playwright, que és una pautada, i després l'Open Dyslexic, que seria per treballar amb alumnes amb dislèxia. Ja havíem comentat aquesta personalització de LibreOffice, amb icones grans i menús senzills. La característica del Google Chrome, que si s'instal·la ho fa servir de forma automàtica. I finalment, incorpora una impressora PDF perquè des de qualsevol aplicació de les que heu vist, el Mr. Potato, el Color Paint, el Tux Paint, si vosaltres voleu imprimir, que pugueu generar un fitxer PDF per recollir el treball realitzat. Ara passem a l'escriptori de primària i com podeu veure aquí, l'escriptori de primària té una personalització diferent, té aquest color més verdós, però la filosofia continua sent la mateixa. És a dir, tot el funcionament del perfil es basa en aquesta barra de llançadores que teniu a la part inferior de la pantalla. És lleugerament diferent, és a dir, s'ha mantingut la mateixa estructura, però hi hem afegit alguna coseta més. Si mirem la barra de llançadores, teniu carpeta d'aplicacions, al igual que el perfil infantil. S'hi afegeix una carpeta de robòtica, una carpeta que és la meva escola, que ja ho he explicat abans, l'accés directe al LibreOffice Writer,
un accés als recursos web, que és on es recolliran recursos d'interès per a primària, el cercador web i el navegador Chromium. En aquest cas d'aquí, si anem a la llançadora d'aplicacions, podreu veure aquí que l'estructura és bàsicament la mateixa que infantil, però amb petites diferències. En aquest cas d'aquí, en el cas d'accedir a Joc 112, com que dona la possibilitat d'accedir a recursos d'infantil i primària, doncs entraríem al pas de primària. La zona clic ja està personalitzada per primària, és a dir, ja busca directament els recursos de primària. I, a banda de tot això, dels mateixos recursos que ja teníem a infantil, hem incorporat l'Audacity per fer edició d'àudio, el GIMP per fer edició d'imatge i el Shotcut, que és un editor de vídeo. D'acord? És la petita diferència que tenim amb la carpeta d'aplicacions. En aquest cas d'aquí, les aplicacions, o bé l'accés a recursos web, no es fa a pantalla completa, sinó que la finestra està maximitzada. Per tant, els controls de la finestra, d'acord? Els controls de tancar finestra, maximitzar o restaurar la finestra o bé minimitzar, doncs aquests controls són visibles. En relació a la carpeta de robòtica, doncs com podeu veure aquí, s'hi han afegit enllaços als entorns de programació de cadascun dels robots programables de primària. Com podeu veure aquí, doncs, teniu una identificació visual del robot, teniu el codi Rocky, el Dash and Dot, l'Edison, els Legos, l'Embot, la Microbit i, entre parèntesis, l'entorn de programació. Continuem, anirem ràpid perquè ja ho hem explicat amb el perfil d'infantil. Només indicar que en el cas de LibreOffice Writer no s'ha fet cap adaptació, vull dir, és el menú estàndard de LibreOffice. S'hi ha afegit una eina per retallar i fer captures de pantalla, que és aquesta que veieu aquí baix a la mà esquerra, d'acord? I tot el demés es manté igual. L'accés als recursos web per primària apuntarà cap a una altra pàgina on es recolliran aquests perfils, aquests recursos de primària i, al igual que passava amb l'escriptori infantil, també en primària s'incorporen les mateixes eines per blocar i desblocar l'escriptori, per restaurar-lo, d'acord, en cas que es configuri. Els tipus de fonts que hi havia en infantil també es traslladen o es mantenen a primària. La particularitat aquesta que hem esmentat abans, que en el moment que detecti el Google Chrome el farà servir com a navegador per defecte, etc. L'escriptori web, la finalitat és la de proporcionar un entorn en el qual l'única eina de treball sigui un navegador web. I, per tant, que les aplicacions que es fan servir són aplicacions en línia. Una miqueta imitant el que seria el funcionament d'un Chromebook. És a dir, tenim navegadors, és a dir, tenim un navegador que és el Chromium i, per tant, treballem amb tot el que són recursos en línia. Aquí podeu veure aquest escriptori web, un escriptori molt senzill. Una cosa, aquí podeu veure com poso aquestes dues captures de pantalla, és perquè corresponen a les dues versions de l'Incat. A l'esquerra l'estàndard, a la dreta la lleugera. Com sempre, el denominador comú d'aquests perfils o d'aquests escriptoris és aquesta barra de llançadores i podeu veure, anant d'esquerra a dreta, com primer de tot hi ha un navegador, un explorador de fitxers. A veure, descarregarem fitxers d'internet i posarem pendrives, tindrem recursos de xarxa. Per tant, hem de poder treballar i gestionar aquests fitxers. Per tant, és necessari un explorador de fitxers. Llavors, a partir d'aquí teniu el navegador, el cercador, que en aquest cas aquí sí que és el de Google, l'accés al correu Gmail, Google Docs, el Drive, YouTube, Google Keep, la botiga d'extensions del navegador, per ampliar les funcionalitats del navegador, una paperera de reciclatge, perquè si eliminem fitxers, evidentment, aquests van directament a la paperera de reciclatge, i una icona que el que em permet fer és tancar la sessió d'escriptori. D'acord? Llavors, al igual que passava amb els perfils infantil i primària, en aquest cas d'aquí també, si es detecta que hi ha instal·lat el Google Chrome, es fa el canvi automàtic.
d'acord? Ja no es faria servir per defecte el Chromium, sinó que es faria servir el Google Chrome. Hi ha una eina a dins d'aquesta carpeta que veieu aquí. Aquesta carpeta conté una eina que es diu el mode incògnit del navegador, on-off, activat-desactivat, que el que fa és que posa el navegador, ja sigui el Chromium o bé el Chrome, el posa en mode incògnit. Aquest mode incògnit no es fa tant per dir és que no vull que em vegin l'historial de navegació, sinó per una cosa més trivial encara, que és que moltes vegades, quan fem servir un ordinador d'ús comú, tanquem el navegador però no tanquem la sessió iniciada al correu de Google, que aquí seria el correu extec. I llavors ens trobem a la persona que ve després, obre el navegador i es troba la sessió oberta. Llavors, si s'activa aquesta opció, els navegadors ja treballen directament en mode incògnit. Amb la qual cosa, quan es tanca el navegador, es tanca la sessió. Finalment, explicaré el que és l'escriptori Media, el perfil Media, que amb la versió antiga de l'INCAT, la 1804, havíem anomenat el perfil de ràdio. Aquest perfil, o aquest escriptori de ràdio, serveix per fer emissions de ràdio i vídeo o televisió per internet. Quins elements tenim? Doncs, o què permet fer? A banda de fer aquesta emissió de streaming per internet, us permet automatitzar i programar la ràdio educativa. Podeu, amb les eines que incorpora, podeu fer enregistraments, podeu editar, tant àudio com vídeo, podeu fer realització, d'acord, amb un programa que s'incorpora, que és l'OBS, i podreu publicar aquells enregistraments que vosaltres heu fet. Aquí hem posat publicació de podcast, després ja ho explicarem una miqueta més detall. Aquest escriptori és una miqueta diferent perquè per començar-lo a utilitzar no s'ha de fer res. És a dir, a banda de tenir-lo instal·lat, s'utilitzen les eines, però sí que és veritat que incorpora una sèrie de serveis o servidors. Per exemple, si nosaltres volem fer una emissió en directe de ràdio, doncs hem de fer servir un servidor que s'anomena Icecast, que és el primer de tot, que em permet fer streaming, emissió en directe d'àudio per internet i també em permetria fer emissió de vídeo, streaming de vídeo. Per exemple, si volem tenir la captura d'una imatge d'una webcam 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Tenim també un altre servidor de streaming que es diu Oncast, que aquest és com una mena de servidor mini Twitch, del servei Twitch, o bé un mini YouTube, d'acord? Això està directament lligat amb el programa de realització, amb el programa OBS que farem servir si volem fer streaming de vídeo. I, finalment, hi ha un darrer servei que s'anomena Navidrom, que en aquest cas d'aquí, el Navidrom és com una mena de és un reproductor de música lleuger via web. D'acord? Per tant, me permet reproduir música. Qui diu música diu aquells enregistraments que vosaltres heu fet aquí faré un petit parèntesis i és que aquest perfil és el complement ideal de la maleta audiovisuals. Llavors, si vosaltres heu fet aquests enregistraments, podeu tenir un entorn privat per a vosaltres per escoltar aquests enregistraments. I, a més, em permet compartir cap a fora, cap a internet. Si jo tinc una llista de reproducció o tinc un conjunt d'enregistraments que he fet, clar, el problema és on te'ls deixo. Bé, sempre esteu a temps de, si voleu, de deixar-los al Drive amb un enllaç o bé compartir-ho a través d'aquest servei Navidrom, d'acord, que us generarà un enllaç i llavors amb el blog de l'escola, amb el portal, podreu enllaçar i dir, escolta, aquí teniu l'enregistrament dels alumnes d'acord, i teniu un enllaç que emmagatzemeu, és a dir, l'MP3 està al vostre ordinador, a l'equip que té instal·lat l'escriptori Media. Que aquí està la diferència, és a dir, no fem servir recursos externs, no fem servir ni Drive ni qualsevol plataforma de podcast, sinó que fem servir aquest servei senzill que em permet compartir. Aquesta és la idea. Tot seguit us mostro l'escriptori Media, d'acord? Com podeu veure, hi ha 4 carpetes a l'escriptori,
d'acord? Que són les que es faran servir per treballar amb aquest entorn d'escriptori, una barra lateral amb llançadores a les aplicacions d'ús més habituals. Teniu el BAT, el Zara Radio, l'Audacity, un navegador web i l'explorador de fitxers. Si es passen per sobre, la carpeta multimèdia, la idea és que aquí que tingueu recursos per treballar amb la ràdio, recursos radiofònics, que seria el cas de la carpeta de sons i músiques. La carpeta Zara Audio, aquí és on es deseran aquells enregistraments que després es voldran reproduir amb el Zara. Teniu la carpeta podcast, que és la que es farà servir en cas que feu servir, que utilitzeu el recurs Navidrom, d'acord? La carpeta d'eines, teniu aquí eines disponibles com l'Audacity, l'OBS, el Shotcut, que és l'editor de vídeo. Ara passem al tauler de control. Des d'aquest tauler de control teniu accés al configurador d'aquest entorn medi, d'aquest perfil de ràdio. Podreu instal·lar el Zara Radio com a automatitzador, podreu configurar també el servei de meteorologia, podreu accedir directament via web a cadascun dels serveis d'aquest perfil, com ara l'Icecast, el Navidrom o el Cast, d'acord? I també podreu accedir a les aplicacions Zara Radio, un cop que estigui instal·lada, i al programa d'emissió en directe, el BAT. Finalment, teniu accés als recursos web, on hi ha més de 40 recursos d'interès per treballar àudio i vídeo. Perfecte, Joan, doncs moltíssimes gràcies per tota aquesta explicació de l'Alincat. Ja veieu que és una mica dens, per tant, segurament això ens haurem de mirar amb molta més calma, d'acord? Però, fins aquí, tota aquesta primera sessió de la xarxa de subxarxa de coordinadors, de comissions, veureu que tot el que us hem proposat són coses que és interessant que pugueu compartir com a comissió amb la resta de membres, inclús amb el claustre. Hi ha coses que us proposem que penseu i que prengueu decisions com a comissió i com a centre, d'acord? I esperem que hagi sigut, no, Felip, del vostre interès. Sí, i sobretot això, que feu molta difusió, perquè és la feina que estan fent companys i companyes, i que arribi al màxim possible a tothom. Nosaltres estarem agraïts de respondre totes les qüestions que tingueu. I ara, abans d'acabar, hem de compartir una cosa molt important, que és el qüestionari, no? Sí, el formulari d'assistència, que no em sortia. El teniu a la pàgina del Nodes de referència, us posem aquí l'enllaç. Sabeu que al YouTube no podem linkar els enllaços, l'haureu de copiar i enganxar, però... Sí, la Cristina Segura, perdona, contesto aquesta pregunta molt ràpid. La Cristina Segura diu, l'Alincat Media inclou alguna eina d'edició d'imatge tipus GIMP? Sí que el té. Està superpreparat. Doncs res, són 29, ara sí, anem superbé de temps. Moltíssimes gràcies per la vostra participació. Ens veiem el 13 de novembre a la segona sessió de la subxarxa i sabeu que teniu el NUS, que és aquesta xarxa, com seria una xarxa professional, on podeu compartir tots els dubtes i tot el que tingueu, tot el material que vulgueu compartir. D'acord? Sí, i també aprofitem per dir-vos també que amb els canals que tenim també de cultura digital també anirem fent promocions de les novetats, com ens hem comentat abans, que ja a la propera sessió, quan ja tinguem els canals més definits, també us informarem perquè podeu seguir-nos a alguna xarxa. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies i que tingueu un molt bon inici de curs. Que vagi molt bé.